Molt bona tarda a tothom i moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest acte. Moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest acte en un entorn incomparable com és el Palau Macaia de l'Obra Social de Caixa, que un cop més, i és la cinquena, ens obre les portes i ens cedeix aquest espai, a totes les entitats de la ciutat i en concret a la Fundació Carta de Pau Dirigida de l'Obra. Per tant, moltes gràcies a l'Obra Social de la Caixa. Avui us hem convidat a parlar de sentiments i de ressentiments entre generacions. És a dir, anem a parlar de les relacions humanes, en definitiva. Els ressentiments i la gestió dels ressentiments és un dels temes de treball que ens ocupen aquest curs a la Fundació Carta de Pau Dirigida de l'Obra. I és que els ressentiments provoquen estrips i descosits que cal recosir i sergir si volem que el vestit de la convivència, la cohesió i la pau ens duri molts anys. I per fer-ho, haurem d'estar sempre amatents, ja que els vestits s'esquincen contínuament, inclús amb la millor tela. I sovint hi ha qui els esquinça per treure profit, molt de profit. A la Fundació, que tenim vocació de constructors de convivència i cosidors de relacions socials, hem encarat aquest tema per poder ser útils a aquelles realitats, a aquells entorns, on els ressentiments són un obstacle evident a la convivència, la cohesió i la pau. Per poder tenir més informació sobre com les persones viuen aquests ressentiments, i en concret els sentiments intergeneracionals, a la Fundació estem fent un estudi a partir d'escoltar què ens diuen persones diverses d'arreu de Catalunya. Hem organitzat trobades a Granollers, a Girona, al Col·legi, a Lleida, al Catllà, a Tarragona, amb persones representatives de diverses entitats, de gent gran, de joventut, de cultura, educatives, i de diverses edats, és a dir, de les tres generacions, o les diferents generacions, però sobretot hem abarcat tres generacions. I a tota aquesta gent els hem demanat que ens expliquin què són per ells els ressentiments, si ells senten ressentiment, com els gestionen i quins ressentiments tenen cap a altres generacions. Avui fem el tram final d'aquest recorregut per la geografia humana de Catalunya, roda el món i torna al món. Abans de passar a presentar les persones que ens acompanyen avui, deixem-me que us faci un agraïment a totes les entitats i persones que han fet possible aquest projecte. La Direcció General de Relacions Institucionals amb el Parlament, del Departament de Governació i Relacions Institucionals de la Generalitat de Catalunya, la Federació d'Associacions de Gent Gran de Catalunya, el FATEC, les entitats associades de cada municipi que hem visitat, i el senyor Josep Maria Vella, que ens va ajudar a organitzar-ho. Tots ells han estat al pal de paller per poder convocar els participants a cada reunió. Avui el seu president ens acompanya, el senyor a la Federació Catalana de Voluntariat Social, que difosa el projecte i ha convocat a persones a les diferents reunions, a la Creu Roja Joventut, que amb la seva coordinadora al capdavant ha convocat també joves a cada reunió que hem fet, als ajuntaments de Granollers, sobretot a Can Jon, Centre Cultural per la Pau, Ajuntament de Girona, del Col·legi, a més també agraïm el Centre d'Interpretació del Patrimoni de la Guerra Civil del Col·legi i l'Ajuntament del Catllà. També agrair a l'àmbit d'investigació i Josep Maria Corral, que va celebrar dijous passat el seu sopar debat sobre el tema dels sentiments i, en general, a totes les persones que han participat en els debats. A tots, moltes gràcies. Com deia, avui ens acompanyen en aquesta taula rodona tres persones que pertanyen a generacions diferents. El molt honorable Jordi Rigol, president del Parlament entre 1999 i el 2003, el senyor Francesc Torralba, filòsof, i la senyora senyoreta Alba Lorente, politòloga, coordinadora del projecte Vitamina, de la Fundació, que després us explicaré, i que ha estat la dinamitzadora de les reunions per Catalunya. Cada un d'ells disposarà de 15 minuts màxim per fer la seva intervenció i després farem un debat amb el públic. Jo entenc que una generació es configura en poder compartir tota aquella generació unes circumstàncies més o menys iguals o molt paral·leles i que a la vegada les assumeixen a través d'un tarannà, d'una manera de fer, en el que pot significar la continuïtat d'uns valors que han rebut a través de la família, a través de l'escola, a través de la pròpia societat, o en dialèctica amb aquests valors. Per tant, ens podem trobar amb un traspàs de generacions com a continuïtat o potser com a dialèctica entre uns i altres. Em sembla que això a mi m'enquadraria les diverses possibilitats de relació entre generacions. Aquest seria, diguem-ne, un primer punt. Tal com ho veig jo ara, noto, i després ho explicitaré a l'explicar més o menys la meva experiència, jo vaig néixer en un ambient
on l'autoritat era un factor bàsic i fonamental. Bàsic i fonamental. I ara no és l'autoritat el valor bàsic i important, sinó que és precisament l'expressió personal de cadascú des de la seva pròpia, diguem-ne, espontaneïtat. Crec que hi ha, diguem-ne, aquesta diferència. El defensar, diguem-ne, una actitud d'educació molt centrada en l'autoritat, paral·lelament portava allò que un havia de fer, el que el deure no se li exigia. I per tant, els rols que ja teníem predeterminats eren molt més fàcils. Crec que a la situació actual aquests rols no estan tan predeterminats, sinó que és una mica el desenvolupament personal el que va marcant una mica la trajectòria de la gent. Aquest seria, per mi, una, diguem-ne, de les visions de tot això. Per mi, el fet d'aquests rols comportava allò que em deien a casa, has de ser un home de profit, comportava això. I ara, això es converteix, al meu entendre, i si m'equivoco millor, amb uns, diguem-ne, amb un immediatisme del que la gent vol les coses ràpid i tocades i amb un cert to d'individualisme. Aquest és el que em sembla com a parell, diguem-ne, que si en sapigués el podria desenvolupar una mica més. Deixi'm passar a com jo ho he viscut. Fent broma, però seriosament, jo vaig néixer al segle XIII. Jo us explico, jo vaig néixer al segle XIII. Exactament al segle XIII, que era el 1943, a un poble petit de pagesos, per tant, des de la postguerra, moltes necessitats, diguem-ne, però en el meu poble es podia ser pobre, a casa ho érem, però amb molta dignitat. És a dir, la pobresa no volia dir res que et separés, diguem-ne, de la dinàmica de la societat. Una gent molt senzilla, però a la vegada amb uns elements de dignitat, diguem-ne, familiar i personal molt importants. Per què vaig néixer al segle XIII? Per diverses raons. Els hi explicaré quatre. Primer, l'autoritat màxima del meu poble era el rector. El rector era el capellà. Fins i tot, quan s'havia de fer un alcalde, el governador civil ho consultava amb el rector. I per tant, doncs, estàvem en l'època de la cristiandat. Absolutament. Segon, jo vaig anar a Barcelona per dues coses. Pel Congrés Eucarístic i perquè van treure les amígdales. I això vol dir que el meu poble vivia molt al marge del que és l'URBS, el WURC, per entendre'ns, que és allà on es va vertebrar, diguem-ne, la societat a partir del segle XII i XIII. Per tant, molt poc, diguem-ne, influït per l'URBS. En el meu poble, ningú tenia necessitat d'anar a la universitat, perquè no sabia per res anar a la universitat. Havies de posar-te a treballar i la gent treballava a la vinya, al bosc, o fent de fuster, o de ferrer, etc. Aquest era, diguem-ne, la situació del d'això. Pràcticament ens autoabastíem. És a dir, a casa meva ens fèiem el carbó, no cal dir que l'aliment bàsic el cultivàvem, les patates, la verdura, tot això ens ho fèiem a casa, i per tant no teníem gaire massa necessitat que el diner circulés. Això sí, fèiem 9 gotes de vi, i amb cada gota de vi que veníem, doncs teníem el líquid suficient per poder sobreviure. Aquest és, diguem-ne, això. Quan explico això a la meva filla, pensa que això són aventures de... Però és la meva, diguem-ne, d'allà on vaig començar. Ens autoabastíem i el meu sistema de transport era el carro i el macho. Carro i el macho. És a dir, jo sé enganxar el macho al carro amb tots els corniments, el collar, la retranca, la ventrera, la brinda, etc. Ho sé tot. Aquest és, diguem-ne, allà on jo vaig néixer, al segle XIII. I jo moriré al segle XXI, que vol dir que he agafat l'avió per anar a París a dinar i he tornat de seguida perquè tenia una reunió al vespre. Aquest és, diguem-ne, per posar gràficament el cicle vital, no la majoria de la gent de la meva generació, perquè sí que ja han viscut, diguem-ne, a la ciutat i perquè han tingut un altre ritme,
però no t'expressin la quantitat de gent de poble que hem viscut, diguem-ne, d'aquesta manera. Per tant, el cicle vital que és meu, doncs, és d'un ritme rapidíssim. D'un ritme rapidíssim en el que si hagués de definir una mica la meva generació és perquè hem estat permanentment amb autocrítica. El maig francès ens va agafar de ple, nosaltres. El Vaticà II ens va tocar també d'una manera total i absoluta. I això sempre significava posar en qüestió actituds cíviques i socials, o polítiques, o religioses, i per tant hem seguit un procés de molta autocrítica sobre nosaltres mateixos. Nosaltres, la nostra generació, especialment quan va morir el Franco, que ens hem de posar en política. La societat d'aquell temps estava vertebrada per ideologies. Hi havia els comunistes, hi havia els socialistes, hi havia els liberals, els demòcrates cristians, etc. I ens anàvem apuntant amb cada una d'aquestes ideologies. Saben què vol dir això? Vol dir que ens apuntàvem a cap allà on volíem que la societat anés a mig i llarg termini. Aquesta era la política que nosaltres, diguem-ne, entràvem, diguem-ne, després de la mort del Franco. Buscar la manera en què podíem transformar la societat. En aquell moment era més important trobar el ser que no pas el tenir. Aquest era, diguem-ne, per nosaltres ens sembla una constant. I en mica, nosaltres hem anat deixant una mica el ser i ens hem convertit en tenir. És a dir, hem perdut aquesta, diguem-ne, adscripció a intentar transformar la societat i ens hem convertit més en una resposta més economicista, més individual, etc. No sé si és massa tècnic el que he dit des d'un punt de vista sociològic, però aquesta és, diguem-ne, la meva manera d'entendre la realitat del que ens ha tocat viure a la gent de la meva generació. Avui tinc la impressió que això de transformar la societat hi ha molt poca gent que ho tingui. És més aviat sobreviure, no parlo de la gent socialment gaire, diguem-ne, conscient del seu rol a la societat, estic parlant de la immensa majoria. La gent que és carn de canó de les televisions, aquestes basures que estic, doncs, que el que intenta és sobreviure davant d'un magma que és pràcticament impossible de governar i intentar doncs, sortir-se'n tant com pugui i sobretot amb una, diguem-ne, amb una acceptació de que és una societat una mica individualista. Hi ha un sociòleg que fa poc que es va morir i que a mi m'ha interessat molt, que és l'Ulrich Beck. I això ho explica d'una manera molt més científica que jo mateix. Però crec que és així. És a dir, que estem en una societat, ja no dic allò doncs, de la lleugeresa del ser, del poder, etc., que les coses són, diguem-ne, més acomodatícies i a la vegada més làbils, diguem-ne, per poder tirar endavant. Aquest seria per mi una caricatura del diàleg entre generacions, entre la meva i, diguem-ne, la que es va, diguem-ne, imposant en aquests moments. Puc equivocar, però és la meva manera de veure. Com és possible un diàleg entre generacions? És a dir, si ara mires pel forat del bany d'un pis de molta i molta gent, veuria a la mare estant a la cuina i potser en alguna revista d'aquestes, diguem-ne, del cor a prop seu. A lo millor veuria el pare veient el partit de bàsquet que en aquests moments s'està donant entre el Barça i no sé quin altre equip a la televisió i a lo millor veuria el fill amb els cascos posats escoltant la seva música. Poso també una altra caricatura en aquest sentit. Hi ha diàleg aquí? No n'hi ha. El pare coneix el fill? Doncs probablement no. La mare fa una vida intensa entre el pare, per una banda, a nivell de matrimoni, que tenen un projecte per endavant, i el fill, doncs, el coneix a prop, doncs, probablement no. Què és, diguem-ne, dialogar a nivell de família i, si m'apuren, a nivell de política? Perquè també, doncs, passa el mateix. Hi ha aquest Emmanuel Mounier que parla de tres coses bàsiques per al diàleg. Primer, coneixes.
És a dir, quants pares no coneixen el seu fill? Per no posar un tema dramàtic, com comentàvem ara, com pot ser que un nano sigui capaç de matar un mestre i que a casa seva no se n'hagin adonat, per exemple, i no vull pas definir cap situació concreta perquè qui sóc jo per menjar-la. Però molts pares que no coneixen els fills. Conèixer vol dir saber els topalls amb el qual es troba i vol dir saber exactament en quina situació està vivint l'un i l'altre. Dialogar vol dir conèixer, però també vol dir comprendre, que és dificilíssim. Comprendre vol dir intentar enriquir la teva mirada amb la mirada de l'altre. Quants pares, per en comptes, diguem-ne, d'intentar fer aquest diàleg d'enriquir-se els uns i els altres, el que fan és renyar. I renyar vol dir assumir l'autoritat, però assumir-la d'una manera, diguem-ne, més coactiva per una banda i perifèrica per l'altra. Doncs vol dir comprendre. Però comprendre vol dir el compromís que tens amb l'altre per compartir. I l'exemple de compartir no és exactament aquest de veure la televisió del bàsquet, el de la cuina mirant l'ola i després els cascos dels fills. No és aquest. En política passa exactament igual. En política agafem l'adversari i procurem ridiculitzar-lo tant com podem, perquè així doncs baixen els seus vots i pugen els meus, sense conèixer el que porta entre mans aquell polític que no és de la meva colla. Primer has de saber que aquell polític que el tens al davant no l'ha triat a l'altre partit, l'ha triat al teu poble. Per tant, porta un tros de responsabilitat del teu poble. I si el vols conèixer, t'has d'immergir en aquesta realitat i l'has de respectar en profunditat. Quantes vegades veiem que la picabaralla política, després parlaré una mica d'això, aquesta picabaralla és no fruit del coneixement mutu per poder dialogar, sinó fruit de la caricatura que fem i com més desprestigiada millor per evitar precisament el diàleg. El diàleg política vol dir comprendre i per tant no té raó el meu partit. Un partit és un tros, i el diu la paraula. És precisament la interrelació que estableixes amb l'altre el que fa que sobresurti el bé comú més que no pas el bé partidari. I vol dir compartir. I compartir en política són les institucions. La Generalitat, el Parlament, l'alcaldia, tot això són institucions que no són del partit que guanya les eleccions. Les institucions són del poble i, per tant, els partits s'han de subjectar als objectius d'aquestes institucions abans que els objectius del seu propi partit. Aquest és, diguem-ne, quan hi ha un autèntic diàleg, diguem-ne, i fluït en una societat políticament madura. Ja veuen que això és molt diferent del que passa a la realitat. Tot i que en campanya electoral, que és on estem ara, l'obligació social d'aquests partits és identificar-se amb ells i denunciar la part feble dels altres, perquè per això són les campanyes electorals. Però què passa? Passa que moltes vegades la campanya electoral s'allarga amb campanya electoral i sense campanya electoral, amb aquest pim-pam-pum que hi ha en el camp polític. Deixin-me, ja vaig acabant d'explicar això, a nivell molt concret de la política de la meva generació. La meva generació vam estar durant una època en la clandestinitat. A mi em va tocar, per exemple, que em van enviar al Tribunal d'Ordre Públic. Enviat al Tribunal d'Ordre Públic en el temps del Franco et feia por. I amb els pares encara més por que no pas a mi mateix. Però la generació meva no va ser la que estava plenament integrada en el món, diguem-ne, de la clandestinitat. Jo durant uns anys vaig fer de president del meu partit i ens trobàvem tots els presidents dels partits catalans, que era Jordi Pujol per Convergència, els Joan Reventós pels socialistes, l'Hivern Barrera per l'Esquerra Republicana i venia el Pere Portavella en nom, diguem-ne, del PSUC d'aleshores. I jo era el nano de tota la colla perquè hi anava en nom d'Unió Democràtica. Amb aquest grup
per què era possible parlar de com estava la societat, com estava la integració dels immigrants, com estava el nivell de la llengua, totes aquestes coses. Perquè tots ells havien sigut, diguem-ne, companys a l'època difícil de la clandestinitat. Per tant, el llenguatge era un llenguatge fluid i de credibilitat mútua. Després ha vingut la meva generació, que hem seguit una mica les pautes que va generar aquesta. Però després ha vingut una altra generació, que és la que s'han format a través dels propis partits, a través de les joventuts, etc. I aleshores aquests no tenen l'experiència de la transversalitat, al meu entendre, i no tenen l'experiència de la institucionalitat, d'allò que deia abans, que les institucions no són dels partits, sinó que són d'això. I aleshores a mi em sembla en què moltes vegades el que van, doncs, és més a mantenir l'estructura del poder on ells són fixes, més que no pas, diguem-ne, de trobar aquesta agilitat del diàleg transversal que hi ha d'haver. Aquest dia, i els hi deia, ara estan debatent la llei electoral. I la llei electoral, tots surten de casa seva amb la calculadora per veure com quedaria segons el que s'aprovés allà en el Parlament. I jo els hi deia, escolta, si el problema no és si en treus dos més o en treus tres més, sinó el problema està que tots els polítics hem perdut una credibilitat moral extraordinària perquè ens posen tots a dintre del mateix paquet. I avui, per ser polític, has de demanar perdó i de demanar disculpes perquè ho ets. Per tant, fes l'esforç que la teva llei electoral el que faci d'una vegada sigui apropar el diputat al poble i que el diputat estigui tan a prop i tan amorrat a la realitat del poble que faci que el partit li sigui difícil fer les seves pròpies normes endogàmiques perquè té aquests que s'hi juguen en lloc, diguem-ne, responent al poble. I aquest és, diguem-ne, per exemple, de com aquesta, diguem-ne, generació s'ha agafat molt, molt a la calculadora del número de diputats que cadascú té. Per mi, si hi hagués ara aquí un polític jove que digués això, diria, no és així exactament, probablement, perquè llavors generaríem o una polèmica o un diàleg. I crec que és únicament el diàleg el que fa possible que una generació i l'altra doncs puguin avançar juntes. I, sobretot, la generació jove que d'una manera crítica, si vol, entengui els valors de la societat que ha anat tirant endavant la generació anterior. O hi ha una obertura en aquest sentit, o si hi ha alguna actitud messiànica de dir tot allò no serveix per res, ara venim nosaltres, cosa que políticament això està passant en el nostre país, com vostès saben, en aquest moment estem perdent el gran bagatge del que és una comunitat humana. Una comunitat humana és un relleu generacional ben fet. I quan fem trencadissa d'una colla de valors generacionals que hem rebut dels pares, dels avis i dels besavis, si ho fem d'una manera totalment crítica i abandonem tot això, nosaltres no hem seguit el fil del que significa la formulació d'una comunitat convivencial entre tots plegats. Per això em sembla que nosaltres el que necessitem és aquesta apertura de diàleg, que no es dona, i això que vostès han fet, de dir, escolta, volem entrar a analitzar si és fluid o no és fluid aquesta relació entre persones, vol dir que estan tocant el cor del que és el nivell de comunitat que som com a persones. I per tant, per mi, aquesta és una anàlisi que val la pena que la vagin seguint amb tota la profunditat del món, perquè el nostre país el necessitem com el pa que ens mengem, perquè vindrà una generació que si ve només fruit de l'immediatisme de la calculadora, si ve només fruit de l'individualisme del poder per mi, i si ve així, no construïm el que és el bé comú, que és precisament el saber compartir això d'una manera transversal, perquè el sabem, diguem-ne, formular també en una dimensió històrica i de futur. I aquest, per mi, seria l'enquadrament del problema que vostès han plantejat i sobre el qual jo he intentat, doncs, reflexionar-hi amb aquestes quatre coses que els hi acabo de dir. Moltes gràcies. Ivan, i gràcies també per l'ocasió de poder parlar en aquest acte.
que hi ha tres generacions en aquesta taula, la qual cosa representa molt és el que intentem fer, que és teixir el diàleg intergeneracional, però sobretot, almenys jo ho faré així, fixar-me en un obstacle. Hi ha molts obstacles possibles en el diàleg, murs, a vegades visibles, de vegades invisibles, però un dels obstacles que fa difícil el diàleg entre generacions, entre pobles, entre ètnies, entre estats, és el ressentiment que pot haver-hi entre els dos interlocutors que es disposen a dialogar. No cal que subratlli el valor del diàleg entre les generacions. Joan Rigol ho ha expressat molt bé i a més s'ha nodrit d'un autor que jo també miro moltíssim, com Emmanuel Mounier, on identifica les condicions de possibilitat del diàleg. I a la vegada ens permet entendre també per què aquest diàleg és tan difícil dins de les comunitats humanes. Per tant, no cal que defensi per què és valuós el diàleg intergeneracional. No hi ha dubte que perquè hi hagi continuïtat històrica, perquè aquells béns, aquelles experiències, aquelles conquestes que ha fet la generació més gran puguin ser transmesos a la generació més jove, cal necessàriament que hi hagi un acte d'escolta. Però també la generació més gran ha d'escoltar aquells valors innovadors, aquells corrents emergents, aquelles tendències que emergeixen en l'escenari col·lectiu, perquè d'aquesta manera també aprèn la generació més gran. En canvi, quan entre les dues hi ha senzillament dos mons hermètics, tancats, solipsísticament sobre si mateixes, el resultat és la ruptura de la comunitat i el trencament d'aquest fil històric. Però jo vull centrar l'atenció sobretot en aquest obstacle, que no només és un obstacle per al diàleg entre generacions, sinó que, com diu la Carta de la Pau dirigida a l'ONU, és l'obstacle fonamental a la pau entre els pobles, les comunitats, les generacions, en definitiva els col·lectius, el ressentiment. Hi ha tres autors que han explorat molt a fons la naturalesa del ressentiment i a més han arribat a conclusions distintes. El primer que l'aborda d'una manera frontal és Friedrich Nietzsche, una obra extraordinària que és La genealogia de la moral. Hi ha un autor posterior, que és Max Scheler, en el ressentiment en la construcció de la moral. Hi ha un tercer autor, que és un autor jueu, supervivent dels camps, els lager nazis, que és Jean Amélie, que va ser un combatent contra el nazisme, especialment quan s'estava difonent per Bèlgica. Són tres mirades respecte al ressentiment molt distintes. De fet, hi ha articles de fons en revistes especialitzades en filosofia, una d'elles és Segoria, per exemple, que compara la percepció del ressentiment en Nietzsche o en Scheler o en Nietzsche i en Jean Amélie. Si un mira de veure les claus comunes entre aquests tres autors, s'adona que el ressentiment d'entrada és un estat anímic, hostil. Ningú desitja estar ressentit. Ningú desitja. De fet, pròpiament no és una elecció, sinó que és una caiguda. Un pot elegir doncs, esdevenir metge o esdevenir professor, o pot elegir fer-se amic d'algú, però estar ressentit no és una elecció, com tampoc ho és estar enamorat. De fet, l'estar enamorat és caure en un enamorament. Els anglesos diuen amb una expressió que és molt significativa, no? I fall in love. He caigut en l'amor, he caigut. No volia caure, però he caigut. El que passa és que l'enamorament és una emoció tonificant que genera tot un tipus de ressonàncies físiques positives. Acceleració del ritme cardíac, desig de viure, estat primaveral en l'ésser humà, val la pena dir-ho ara. En canvi, el ressentiment no. El ressentiment, que tampoc és volgut, el que causa és més aviat tot el contrari, tancament, hermetisme,
una actitud hostil, podríem dir una amargor de cor. De fet, ningú vol estar ressentit i ningú vol estar a prop d'algú ressentit. Perquè el ressentiment també s'irradia cap al fora, com s'irradia l'alegria. Quan un està al costat d'una persona alegre, se'n dona. Perquè tot ella, l'alegria, com deia Bergson, és comunicativa per si sola. I per tant, encara que un ho volgués contenir, se li nota en el gest, en el rostre, en l'expressivitat, que aquesta persona, per algun motiu o altre, està alegre. Doncs el ressentiment no és volgut, no és desitjat, també s'irradia i intoxica la comunitat. El ressentiment també pot ser arma política, també pot ser un tipus de sentiment que intoxiqui, malmeti una comunitat. Ara, l'interessant és veure les causes. Ningú vol estar ressentit, cap generació vol estar ressentida, però de fet trobem generacions ressentides. Contra els pares, contra els que ens han perseguit, quin món ens heu deixat, sembla mentida. O al revés, tant que he treballat i al capdavall així m'ho pagues, així m'ho retornes, sembla mentida, tot l'esforç que he fet per tu. Aquest tipus de ressentiments que circulen entre generacions generalment no són una casualitat, no són fruit de l'atzar, sinó que hi ha una genealogia del ressentiment, per dir-ho amb Nietzsche. Com neix el ressentiment? Bàsicament hi ha tres elements. El primer és una ofensa rebuda. Em van fer mal, em van ferir, em van sotmetre a una educació disciplinada, autoritària, despòtica, em van privar de viure la sexualitat com volia, no em van deixar escollir el meu rol professional, em van posar el tauler i tenia 14 anys i jo volia ser artista, com Rossinyol, a l'Alcalde de Sant Esteve. I per tant em van tallar les ales. També un ressentiment que té a veure amb una ofensa. No em van tractar com havia d'estar tractat. Aquest és el que subratlla Jean Amélie, que va estar als Lager. I ell, curiosament, i contra Nietzsche, diu el ressentiment té una dimensió positiva, perquè és el record d'una injustícia que no s'esborra al llarg del temps i que cerca la restitució de la justícia. Encara que Nietzsche considera que no, que és extraordinari i negatiu, i Schiller també. Però Jean Amélie reivindica el valor del ressentiment com a propulsor d'una justícia futura que no va tenir lloc en el passat. Per tant, d'entrada pot haver-hi una ofensa. Això ho podem aplicar en les generacions. Per què les generacions a vegades estan ressentides? Per què hi ha hagut una ofensa? Perquè la generació més jove no s'ha sentit ben tractada per la generació més gran, o a l'inversa. Hi ha hagut una ofensa. Hi ha hagut una privació de llibertat, privació de drets. I el ressentiment neix d'una ofensa que ha quedat a dins, que no s'ha expressat en el moment. I per tant, que és com una intoxicació de l'ànima, diu Schiller. Es va segregant dins. I de tant en tant té algun filtre, té algun interstici pel que surt. A diferència del rancor, que no surt. Fa aquesta distinció Schiller entre el ressentiment i el rancor. També després ho treballa d'una manera extraordinàriament fina Marta Nussbaum, filòsofa actual de l'any 1947, nord-americana, la distinció entre ressentiment i rancor. Bé, primer l'ofensa, rebuda en el passat, no digerida emocionalment i que queda dins. Hi ha una segona raó, que és el que propulsa el ressentiment. Un greuge comparatiu. A tu et van tractar millor que a mi. A tu el pare et va portar a Barcelona i jo estava al camp. A tu et va permetre estudiar i jo era a la cuina. Tu vas tenir un tren i jo no el vaig tenir. Un greuge comparatiu. Compares com has estat tractat en relació als de la teva generació. I llavors aquest ressentiment té a veure no tan sols amb una ofensa, que seria la primera raó, sinó en no haver tractat equitativament. O almenys tenir la percepció de no haver estat tractat equitativament. N'hi ha prou en tenir la percepció per sentir ressentiment. N'hi ha prou en tenir la percepció. Això també val pels pobles, eh? No ens han tractat com devien.
no han respectat la llengua, la dignitat, la cultura, les institucions. Per tant, estem ressentits contra. Ara, llavors, això com es canalitza perquè no exploti violentament? Com es desenvolupa perquè no sigui aprofitat políticament per generar un discurs de violència contra l'altre? Però no hi ha dubte que hi ha molt ressentiment que té a veure amb el greuge comparatiu. De vegades no pel tractament rebut, sinó per com va tractar la naturalesa. És que l'altre té uns dons, té uns talents, té un cos, té unes característiques que jo no tinc. I en lloc d'admirar-ho, i fins i tot contemplar-ho, doncs, ressentiment. Quina llàstima que no el tinguis, i jo no. I aquest ressentiment també queda dins. I finalment hi ha una tercera raó. He dit l'ofensa, he dit el greuge comparatiu, però hi ha una tercera raó que és l'arrel del ressentiment, en molts casos. Que té a veure amb una resposta no donada en el moment que havia d'haver estat donada. És a dir, hi ha hagut una privació de llibertat per la por a un poder. Si amb aquella altra persona hagués tingut una relació d'igual a igual, li hagués dit. Però com que era, ho deia en Joan Rigol, era una autoritat, o jo em vaig formar en un context d'autoritat, doncs qui s'atrevia a discutir el senyor rector? El senyor rector és paraula de Déu, digui el que digui. Llavors, aquesta privació de llibertat porta que no va haver-hi la resposta en el moment adequat, queda dins i s'agrega un ressentiment que després pot explotar al cap de 30 anys o de 40 anys. I a gent que es passa la vida matant el pare, com diria Freud. No el vas matar en el moment adequat i et passes la vida matant el pare. Per tant, hi ha múltiples raons. Ara, últim moment. Per quins motius la generació gran podria estar ressentida amb la jove? Això és interessant observar-ho. I per quins motius la generació jove podria estar ressentida amb la generació gran? Això només ho aclarim si els escoltem, si escoltem les narracions, si escoltem la gent gran parlar als pares, parlar als geriàtrics, parlar entre ells, no parlar per quedar bé amb la gendra o amb la nora, no, no, realment. Quan parlen s'expressa aquesta animadversió que pugui haver-hi amb la generació més jove. I també al revés, quan sents parlar als universitaris de la gent gran o de la generació que els ha precedit. Això només ho podem extreure si escoltem els seus relats. En moltes circumstàncies la generació més gran per què està ressentida? Perquè no es reconeix la seva aportació. Perquè molts cops s'ignora allò que ha aportat. O senzillament es menysprea, es menysté. Això passa en ocasions. I per tant, tot aquest llegat, tot aquest esforç, tot aquest treball per constituir institucions, per crear institucions civils, per dignificar les institucions democràtiques, no es reconeix. I això genera una animadversió, un ressentiment, però com pot ser que no te n'adonis? Jo a la teva edat ja treballava, i tu disposes d'un sistema educatiu gratuït fins als 16 anys que paguem entre tots. Que no te n'adones del que hem construït? A vegades hi ha això. Però d'altra banda, la generació més jove també experimenta en ocasions el sentiment envers la més gran. Sobretot quan es troba amb dificultats d'accedir al món laboral, amb una societat amb un 55% d'atur juvenil, es troben que pesos grans tapen els llocs de poder i romanen indefinidament, i llavors hi ha un ressentiment contra els grans. És que jo tinc més preparació, jo parlo més llengües, però aquí hi ha un tap que no deixa que aquest talent que tinc pugui aforar les institucions, perquè tu vols romandre indefinidament en elles. Per tant, el que es tracta és d'explorar els relats del ressentiment per tractar de veure com és possible gestionar-lo creativament i harmònicament i fer possible el diàleg pacífic entre generacions i l'aprenentatge comú. Per tant, jo crec que és una excel·lent iniciativa, crec que és una iniciativa que ha de tenir molta més durada, i que jo crec que dins de la Carta de la Pau Vigilador, no? Aquí hi ha un camp de treball extraordinàriament poderós que pot fer molt bé la societat. Gràcies per l'atenció.
Primer de tot, vull dir que per mi és un repte estar aquí i per no generar més ressentiments contra les generacions que van néixer abans que jo, doncs per mi és un repte no quedar-me ressentida de no haver pogut fer això per vergonya de dues figures i doncs per aquí ja es comença, no? Evidenciar una mica l'emoció, que és on ho vull portar jo, no? Estem parlant de diàleg entre les generacions i sobretot aquest obstacle, que recupero el que ha comentat el Francesc, doncs, que també ho comenta la Carta de la Pau, on el ressentiment és un obstacle, defineix com un obstacle absurd per construir la pau. No? És a dir, sense voluntat de menystenir el ressentiment, sinó que per construir el diàleg i la convivència és absurd, no serveix. Aleshores, en si el ressentiment és una emoció, l'origen és una emoció, on brota, no? Hi ha una professora també del màster que em comenta que es diu Elena Iborra i ella és psicòloga i és gestora de les emocions, sap gestionar el tema de les emocions, i li vaig preguntar un ressentiment en si què és, perquè hem parlat de la Fundació, estem parlant de tipologies, de la gènesi, no? Però ell deia, però en el fons, d'on surt? I li vaig comentar de les emocions més pures, d'on surt aquest ressentiment, no? I ell em va comentar que ve de la ràbia, ve de la tristor i ve de la por. Aleshores, em va fer reflexionar doncs, que l'emoció, no? És l'origen, una emoció negativa, és l'origen d'un ressentiment. Que com bé diu la paraula, si aquesta emoció no es detecta al moment i no es gestiona des del principi, es converteix en un sentiment, en un ressentiment. Si aquest sentiment, el que està fent és allargar-se en el temps, ella em comenta que en el fons es converteix en un estat d'ànim. Aleshores, és quan ens convertim en persones ressentides. No? Aquest, més o menys, la introducció. D'alguna forma, també en el sopar que vam fer a l'Hora Europea, que va ser el dijous passat, la filòsofa Begoña Román també va parlar de l'horitzontalitat, que el ressentiment és horitzontal, és a dir, que el tenim en un moment, passa el temps i es va dilatant, la ferida es va dilatant. No? La causa és molt concreta, és puntual, és aquesta emoció que brota a l'inici, però que la deixem dilatar, no la recuperem, no? En el moment quan sorgeix aquesta emoció. D'aquí, doncs, quines solucions, no?, es poden tenir? Depèn de cada persona. Més que res el temps, el silenci amb un mateix. Crec que també és una actitud davant de la vida per treballar, no?, aquest neguit, aquesta ferida, no?, al cor, a l'emoció que tenim, que ara s'hem de gestionar, ens sentim com patosos davant d'això, no? No ho sabem, no ens escoltem de l'emoció quan brota, imaginem-nos ja quan està més dilatada, encara és més difícil, és més gran de saber-la abordar. I no ens ensenyen, no?, l'educació, ja, també com a generació jove, però no ens han educat, crec que estem començant, no?, les estem preocupant de com educar el tema de la gestió de l'emoció que neix per no convertir-se en una emoció negativa. Però bé, bueno, és un saber gestionar-ho, és saber estar, és una actitud davant la vida, és un acte d'una personalitat, és enfrontar-se, és tenir molt de coratge per poder saber detectar i estar despert, ser autèntic en el moment de dir soc sincer a mi mateix, m'està passant això, i és atrevir-se a dialogar-ho amb aquestes generacions que ens han educat. No? Vull també parlar de la importància d'aquest... Si estic aquí és bàsicament també perquè vam facilitar, no?, unes trobades a diferents pobles de Catalunya on vam treballar el tema del ressentiment intergeneracional. I vull ser una mica de portaveu d'aquestes persones on els grups estaven formats per gent jove, per gent de mitjana edat d'adults, no?, i gent gran. I és interessant veure com canvien
els ressentiments a una ciutat, com canvien també els ressentiments i les preocupacions en un poble. No? La dinàmica com funcionaven en aquestes trobades, se'ls preguntava, se'ls donava uns acords. Per començar se'ls donava uns acords, que els demanava que hi hagués participació, que hi hagués respecte, que hi hagués autenticitat a l'hora de participar i sobretot que hi hagués confidencialitat, que no sortís res del que s'estigués parlant en aquella trobada, que hi hagués una intimitat i un respecte, sobretot una participació. I també un no jutjar del ressentiment. Moltes vegades el fet de dir que aquesta persona és ressentida o ets un ressentit, el que estem fent és enquistar encara més i donem encara molta més importància a aquest sentiment negatiu, a aquesta emoció negativa, l'enquistem i costa molt més de sortir. O sigui, ens defensem, ens sentim atacats i en lloc d'aquestes escletxes que comentàvem Francesc Torralba, que s'obrissin en lloc de compartir-se en rancor, sinó que sigui un ressentiment, el fet d'evidenciar-ho, si es fa amb aquesta provocació d'ets un ressentit, amb aquest missatge no és gens constructiu, sinó enquista, fem que l'escletxa encara es tanqui i per tant es prolongui més en el temps i tanqui aquests espais de diàleg. No? Aleshores, en els grups es demanava això, de no jutjar ni tampoc jerarquitzar els ressentiments que hi havia. És a dir, si jo em sento ressentit per l'educació que he rebut per uns pares, no és menys que tu t'hagi ressentit per un tema econòmic d'un altre assumpte. No? O sigui, intentar entrar en el conflicte perquè aleshores, o amb la valoració o la jerarquització de ressentiments, perquè no estaria pas facilitant, diguéssim, el diàleg intergeneracional, que era l'objectiu, no? Se'ls va preguntar sobre què és un ressentiment i és interessant com d'entrada els va costar en els diferents grups, no? Que van ser, exemple, ho ha comentat l'Ivan, va ser a Tarragona, Girona, Granollers i el Col·legi, un poblet petit, al costat de Lleida. Els grups se'ls preguntava què és un ressentiment i els costava definir-ho. Però quan se'ls preguntava, no has tingut de ressentiments, un tant per cent molt petit deia que no. Però la gran majoria tenia molta més facilitat per explicar aquelles experiències de ressentiment que no tant definir què és un ressentiment. Des de l'experiència, des de l'emoció, des del sentit, se'ls feia molt més fàcil comunicar-ho. I d'alguna forma eren mirall, eren portaveu d'altres ressentiments d'aquelles persones que van pensar de bones a la primera, de ah, jo no soc una persona ressentida, no tinc ressentiments. I sí, sí que n'hi ha. El ressentiment, potser en tenim un, amb un tema molt concret, l'allarguem, el volem treballar, però és com el conflicte, no sabem com Francesc comenta, no sabem quan cau, quan apareix. La cosa és no negar que hi hagi, que tenim ressentiments, sinó saber gestionar aquest ressentiment, saber-lo gestionar en el moment, perquè en vindran d'altres. Si el primer, potser el tinc des de la meva infància, me n'adono ara, em costarà treballar-ho. Doncs de la infància costa treballar-ho, no? Però a mesura que vagi bastant més el temps és més difícil. Si jo n'aprenc a treballar un, almenys tinc alguna experiència de quins beneficis em porta a mi com a persona i com per dialogar i tenir una relació més sana, més òptima, independentment de la generació que sigui, no? Haver tingut l'experiència d'haver treballat això abans de temps em facilita la comunicació i el diàleg i no convertir-me en això en un estat d'ànim, no? Que no es converteixi en un estat d'ànim, sinó que sigui un sentiment, un brot, un moment i saber-ho tenir l'habilitat de gestionar. No? Aleshores, això estàvem pretenent una miqueta en aquests espais, en aquests grups, i més o menys vull ser portaveu d'experiència, no d'experiència, sinó d'entrada, de primer no sabíem, no, jo no sé què és un ressentiment, no sé com definir-ho, no? Però vull veure que no estàvem tan desencaminats, no? Ells deien, l'emoció, o sigui, el ressentiment és una emoció, és odi, és por, és tristor, o sigui, exactament el que ha dit una professora de psicologia
perquè són persones, o sigui, no és teoria, és una vivència, s'experimenta, i sabem posar paraules, i això possiblement és un punt d'unió, i des d'aquí, des d'aquesta feblesa de ser humà, ens podem facilitar els diàlegs, no? Independentment de l'etapa de vida on vam néixer. De les percepcions, doncs ells veien que era un del ressentiment, doncs genera malestar, són més frustracions, una percepció de dolor, mal de cap, no? Les actituds doncs, generen, és de rebuig, negativitat, duren el passat, no deixar progressar, és de retret, això ho estan dient els participants, no? I ho definien així, és una cosa que portes dins i que no t'agrada, un element interior que no et deixa créixer, una emoció que perdura en el temps, que viu en el silenci i que no ens deixa obrir noves possibilitats d'acció. És a dir, en el fons, és una cosa molt viscuda internament, que totes les persones, que és inherent al ser humà, que tothom ens podem entendre des d'aquí, perquè a tothom ja està passant. I a més, comenta que no ens deixa obrir noves possibilitats d'acció. És a dir, malgrat l'emoció sigui molt interna, és compartida a nivell social. No? O sigui, ja podem treballar entre nosaltres, i sí, recuperant la Begoña Román, comenta que s'ha de treballar, diguéssim, la part més de la simbologia, les idees, la cultura, no? Que una cosa és un treball personal que s'ha de fer, però també s'ha d'anar acompanyant també del que és les institucions, l'estructura, la cultura, no? No és el mateix una cultura del segle XX als anys 80 que als 60 o ara, a l'actualitat, no? La cultura també forma maneres d'entendre i de fer. Aleshores, aquí sí que ens hauríem de contextualitzar les persones per poder-nos entendre i facilitar el diàleg entre les generacions. Després, en temes de solucions, com es pot gestionar tot això? No? Els mateixos participants deien doncs cal tenir un raonament no tòxic, no han de ser neuròtics, no ens hem d'obsessionar, cal tenir una actitud empàtica, sobretot amb un mateix, però també cap als altres, envers els altres. Sobretot les noves generacions parlaven de la importància del voluntariat, malgrat no ens doni diners i que estem una miqueta ressentits, en què això no és, vull dir, estem preparats per aconseguir una feina, hem de començar per voluntariat, sí que ho podem veure com una forma de treballar aquest ressentiment a través del voluntariat cap d'entrega per als altres, el valorar la vida i no aspectes tan econòmics o materials. Treballar amb els altres, emetre el missatge d'amor que cura i també, sobretot, primerament, amb un entorn proper. No? Què m'està passant a mi, què m'està passant al meu entorn i què està passant al meu veïnat i després així, no? O sigui, d'alguna forma anar treballant. Si jo estic bé amb mi, la meva zona de confort és molt propera. Si jo estic bé amb la meva família, la meva zona de confort s'amplia fora de la meva habitació. Si jo estic bé amb l'espai on treballo, o en el meu barri, les meves amistats, es va ampliant, no? I així successivament. I ells definien també, ells i elles deien, com a solució, no? Doncs tractar ressentiments a petites dosis, cada dia parlar-ne una mica, perquè al cap de 20 anys no exploti. Òbviament és una visió de jove, no? Que hi hagi una coherència, no? Entre el que m'està passant ara i no deixar-ho dilatar amb el ressentiment. Perquè possiblement el que m'està passant ara és una emoció molt concreta que la puc abordar si me n'adono. Si passen 20 anys enrere, això és un recull d'emocions mal gestionades aquí dintre. No? També doncs, el treball de la realitat, cara a cara, i no des de l'imaginari, si ser més concrets, ser honestos, no? Però també des de la cura. La necessitat de recordar, de conèixer sempre tota la veritat, també comentaven. O s'ha de recordar sense odi, això és molt important. Però les disculpes només arriben al temps. I la importància del temps, no? Una cosa, i recuperant també el que deia Begoña Román en el sopar, que una cosa és la reconciliació per facilitar el diàleg entre les generacions, l'altra cosa és l'obligació que en moltes institucions, no? per fer processos de pau, s'està obligant a demanar perdó. El perdó no es pot obligar, però sí la reconciliació. No? Després, com a avaluació una miqueta no? d'aquestes quatre activitats que vam fer, en temes
de ressentiments intergeneracionals on la comunicació no és fluïda entre les generacions, he pensat a quins àmbits no, de la nostra societat ens trobem amb, aquest, amb aquesta problemàtica. I n'he detectat dos, potser hi ha més, no? Però és la, un és la família, no? I l'altre és en aquells espais que m'ha costat molt definir, si no són aquells espais on la persona se sent útil, activa, se sent important, que pot donar alguna cosa a la societat. No? És a dir, ja sigui a través de voluntariat, ja sigui professionalment, ja sigui en espais, o en espais de treball, en empreses, en entitats del tercer sector, si desenvolupar les habilitats personals. No? En l'entorn familiar, normalment hi ha ressentiments entre pares i fills, fills amb pares o inclús entre germans. Tu ets la germana petita i jo sóc el germà gran, t'he obert les portes. Tu ets el germà gran, has fet el que has volgut, jo ara doncs, sóc noia i em toca fer-me el llit perquè tu ets noi, per exemple. I així successivament, no? O no reconèixer el pare o la mare, no? Per la seva feblesa i al revés, els fills que no reconeguin, els pares que no reconeguin la importància dels fills a ser com són. I això també passa, no?, en conflictes generacionals en els espais de treball. No? El TAP, aquest que deia el Francesc Torralba, de desenvolupar-se a nivell professional. I res més, perquè em sembla que m'estic passant del temps, però sobretot la importància, jo crec, per reduir tot això, crec que és molt important observar en quin context estem. I torno a repetir, no és el mateix, o sigui, quin context social, cultural, tenim. Les emocions també són culturals. O sigui, la por, possiblement, o la tristor, o la ràbia, de quina forma es manifesta durant els anys de la transició, per exemple, o en anys amb franquisme pur i dur, no? Com que hem d'entendre realment també la importància del context per facilitar els diàlegs, no? Quines experiències i quines vivències hem tingut, independent de quan hem nascut, o sigui, la història ens marca. Punto i final. No m'ho entenc. Gent que està ressentida i que s'hi posen còmodes en el ressentiment, perquè sempre has d'estar en deute amb ells. I no convé que això se salvi, sinó que duri. Aquesta és una constatació. I aleshores, amb alguna persona que jo li he provocat el ressentiment, com puc, d'una manera o altra, ajudar-lo a que se'l tregui de sobre? Primera cosa, que vegi que te l'aprecies per sobre de la qüestió aquella que ha significat una polèmica i d'això. I això vol dir una certa creativitat en el retrobament humà, i que vol dir doncs, trobar un lloc, diguem-ne, que faciliti, un lloc no només físic, sinó que faciliti la trobada d'aquesta personal. Segon, saber, a veure, amb molta delicadesa, veure la part de raó que és la que li ha provocat aquest ressentiment. Aquest per mi és un punt important perquè deixes o ajudes a que no tingui una actitud purament emotiva i sentimental, i la puguem racionalitzar una mica en un sentit positiu per part d'ell. Perquè tot ressentiment hi ha una part de veritat que la portes i que si la poses en joc per la reconciliació em sembla, diguem-ne, que és molt positiva. I després compartir el que per aquella decisió que ha provocat el ressentiment, veure com tu l'has de relativitzar i a la vegada l'has d'explicar en categories més humanes. I em sembla que amb això ajudes a que quan hi ha una ferida, que en el món polític passa molt sovint, intentis, diguem-ne, buscar, diguem-ne, aquest punt de pacificació i a la vegada, diguem-ne, de construcció. És que mentre es parlava amb el Francesc i l'Alba, se va dir això. Jo sóc Mario Mugat, de la Federació d'Associacions de Gent Gran de Catalunya. I membre del Pacte Nacional del Dret. I membre del Pacte Nacional del Dret de Decidir. Nosaltres, porto 14 anys a la federació i aquesta, la gent
Nosaltres al principi vèiem la gent a dintre d'una radiador. Tenim unes pensions, vivim nosaltres aïllats i ens belluguem entre nosaltres mateixos. Continua sent estar així, sobretot a la Borodia. Però hem decidit, la federació, intentar, des de l'any 2002, sobretot quan es va fer l'any internacional l'aliment actiu de les relacions internacionals, ser pràctic i imperatiu. Acabo d'escoltar els tres ponents, si em permeten, parlant dels motius pels quals no hi ha una relació internacional. Nosaltres hem estat intentant superar. I d'aquesta línia hem intentat i al final hem aconseguit contactar, ho dic amb noms i cognoms, amb el Consell Nacional de la Joventut de Catalunya i el Consell de la Joventut de Barcelona, i treballar conjuntament alguns temes. Per fer-ho, la primera cosa que hem hagut de fer, els que ens hi estem dedicant en aquest debat, en aquest contacte i en aquest treball conjuntament alguns temes, és despullar-nos de superioritat, despullar-nos de preeminències, o que són grans, més que tu, despullar-nos d'això. I fet això, hem trobat receptivitat, és a dir, ens han escoltat i estem al mateix nivell, que és fonamental perquè aquesta relació intergeneracional funcioni. I estem molt contents, és una anècdota petita, perquè al final és una petita activitat que estem fent amb ells, amb moltes entitats de diverses coses. Heu parlat també de seguir en coses. Diré una, es va celebrar l'any passat el 7è Congrés Nacional de la Joventut de la GECA. I a dintre d'una de les ponències hem aprovat acceptar sortir del món laboral i no insistir en continuar treballant més enllà de l'edat de jubilació precisament per donar pas al jovent. Partint de la idea que quan nosaltres sortim del mercat del treball tenim una pensió, quan la volem també la tenim. El que no té res és el que encara no ha començat a treballar. I això està aprovat pel Consell de la Gent Gran de Catalunya. I finalment, volia dir també una tercera cosa. Ens preocupa molt el gran nombre de persones. Diré abans una altra cosa. Establim una relació amb el món de la joventut perquè està socialitzat. El problema de l'edat mitja, senyor Torralba, és que no esteu socialitzats. No hi ha una associació, hi ha una de gent gran, hi ha una altra de joves, però no hi ha l'edat mitja. I per tant és molt difícil establir un diàleg amb aquest món intermig de la gent de mitja edat activa laboralment en general. Tornar a això, la gent, el nombre de ciutadans grans anirà creixent d'una manera enorme. I arribarà un moment, aquí al cap de la dècada dels 50, això és una edat que tothom sap, que seran al voltant del 35% de la societat. I al mateix temps no hi haurà tantes persones amb actiu laboral. Però això pot portar a una trencadissa potent entre les generacions, perquè uns cotitzaran perquè uns altres visquin, i cotitzaran pocs perquè molts visquin, i això és un problema molt greu. Des de l'any 2005 nosaltres tenim ja algun document potent fet a la Federació en el que insistim en la necessitat de redactar entre totes les generacions, sobretot el món polític, però consensuat amb les generacions, un nou que asseguri ja a poc i es construeix aquest pacte, de manera que quan arriba aquesta situació tothom sap per què, quan té que cotitzar, i qui l'altre sàpiga per què i quan té que recarregar. I estic impactat. I finalment heu parlat del tercer sector. El tercer sector és molt bonic, el treballem, nosaltres estem a la taula del tercer sector, perquè et dones compte de com joves empleats de les entitats estan disposats a rebre un salari de l'entitat inferior al que segurament trobarien en una empresa pública normal per tal de servir. I ho estan fent amb generositat. I això ho observes en totes les entitats del tercer sector que hi ha. Que aquestes persones joves serveixen, no es guanyen la vida. A més,
serveixen. I això és una experiència que no coneixia i que m'ha enriquit moltíssim, perquè m'ha permès entendre, a més, tocaré un tema un puntet religiós, que no solament de la religió ve la bondat, sinó que ve intrínsecament del ser humà, encara que siguin ateus. No, la veritat és que em sembla una aportació valuosíssima, sobretot l'advertiment d'aquest escenari del 2050 que ja han expressat en formes reiteradament articulats de manera molt intel·ligent i no necessàriament apocalíptica. És un gruix de persones grans molt significatiu i una verdadera dificultat per generar la riquesa suficient perquè puguin tenir les condicions de vida digna moltes d'aquestes persones, o algunes d'elles més en situació de dependència o de precarietat i el cost que això significa. I per tant, hi ha un gran problema demogràfic que ningú ha denunciat per persones amb gran autoritat dins la demografia, en particular a Catalunya. Després hi ha un tema que vostè l'ha insinuat, que és el tema del pacte intergeneracional tàcit. És una forma de dir-ho. Aquest pacte és el que ha funcionat en totes les civilitzacions. El nixa, l'ésser humà és extraordinàriament vulnerable, feble i dependent. Si no és acollit, sostingut, criat i cuidat per la generació que l'ha precedit, no pot sobreviure. Aquest que el cuida, aleshores és autònom, i gràcies a que en té cura, aquest que acaba d'arribar va creixent en autonomia. Aprèn a parlar, aprèn a desenvolupar-se, fins que al final té una autonomia funcional. Però aquest que ha tingut cura comença la corba descendent, experimenta la dependència, o fins i tot un grau de dependència elevat. Com ha funcionat el pacte intergeneracional tàcit? Doncs que jo he estat cuidat per aquells que són els meus pares i quan els meus pares són grans i estan malalts en molts casos, jo en tinc cura. Això és el que ha funcionat dins de l'estructura de la llar i que ha tingut com a principal cuidadora la dona. Tindrem un gran problema amb el pacte intergeneracional tàcit, ja el comencem a tenir, però el tindrem d'unes proporcions gegantines, sobretot davant del fenomen que diem de la casa buida. Ell marxa a les 7 del matí per pagar una hipoteca durant 40 anys, ella marxa a les 7 del matí per pagar una hipoteca durant 40 anys i que queden els pares grans i malalts. Qui en té cura? Qui paga el cost de la cura? Especialment quan ens trobem malalties de demències senils, d'Alzheimer's, que representen un cost extraordinari a nivell efectiu i a nivell econòmic. Per tant, hi ha un problema d'unes dimensions enormes que obliga a tota una constel·lació de figures noves, d'institucions noves, per mirar de pal·liar i tenir cura d'aquestes persones. Si aquestes institucions no tenen un caràcter públic, només aquells que puguin costejar-les tindran accés a una ancianitat digna i cuidada. Però això representarà una minoria, atès la despesa que suposa poder finançar això. Si per altra banda les institucions han de pagar això, necessiten molts més ingressos que els que ara tenen, el que significa molta més població activa i molta més natalitat. Tant el problema té unes dimensions extraordinàries i que ens hem de posar ja, perquè les situacions de les famílies són extraordinàriament crítiques per a aquesta qüestió. Aquí també s'oblida un altre sector, que és que aquests avis cuiden els nanos petits. Vull dir que això també en altres països estrangers la mare es pot quedar a casa durant un cert temps, llavors es facilita la natalitat, cosa que ara no es facilita. Hi ha aquest sociòleg que he citat abans de l'últim pec, que diu que estem en una societat que convertim els problemes col·lectius en problemes personals. És a dir, que una cosa que atanya tot el sistema per poder tirar endavant, al final cadascú s'ha d'espavilar com pot i com sàpiga. I això passa ara. Si creiéssim els hàbits de circulació o de cuidar els nens, no aguantaríem la nostra societat. I és així.
I en canvi, doncs, això passa per pura voluntat, diguem-ne, de contribuir davant de situacions de fet. Jo personalment crec que la nostra societat necessita un replantejament global molt a fons, que ha d'anar acompanyat d'una colla de valors que són els que han d'aguantar, diguem-ne, la cohesió de tots plegats, i que necessitem un altre tipus, diguem-ne, d'organització, que no és el que en aquest moment doncs, veiem d'una manera massa evident. És a dir, que hi ha institucions que, em permeten que ho digui d'una manera vulgar, es forren i passen a ser quasi com el prototipus de la gent que guanya la nostra societat, i després els altres doncs, que s'estudien com puguin. Crec que això és un sistema que ens porta a un fracàs, com el que deia el Francesc ara, i sí que és un tema que es pot, diguem-ne, formular en termes intergeneracionals de joves i gent, diguem-ne, de gent gran, però que sobretot a darrere hi ha d'haver uns valors que acotin el sistema econòmic en el qual estem, en el qual s'hi posa, diguem-ne, unes mesures d'ordre, de justícia i de moralitat, amb l'ànim. Dos preguntes volia fer, que són més genèriques. Una és que em sorgia que, clar, parlem de ressentiment, però el ressentiment té a veure amb el record, amb la memòria. Però clar, si no tinguéssim memòria, si no tinguéssim record, no podríem sobreviure d'aquelles situacions que ens han fet mal. I la memòria és necessària perquè no ho tornin a fer. Jo em preguntava on està la frontera entre el record necessari perquè no ho tornin a fer mal i aquell record que em fa enquistar-me que no marina, no? I em fa recordar ressentidament i enmarinadament. I l'altra qüestió, em preguntava si, per les qüestions que he dit en Joan Ribó, també l'Alma i el Francesc, si hi ha un gent de ressentiment. Perquè, clar, en Joan Ribó deia, hi ha gent que ressentida i s'hi acomoda perquè sempre estiguis en deute. I per l'altra qüestió, bueno, veus molta gent que ha patit unes greuges molt grans i en canvi tenen una gran capacitat de resiliència. Si neix o un s'hi fa, o es pot exigir o s'ha ressentit? Amb el gent, no? De ser ressentit, s'escolta? Sí. Jo ho veig com una... Tenia per aquí, no ho he comentat. Una frontissa, vale? Té l'utilitat d'ajuntar la porta, per exemple, amb el marc de la porta. I aleshores aguanta el pes. O sigui, el ressentiment, no? És raó. O sigui, hi ha gent que s'acomoda, no? Que s'acomoda. I és la raó que té per existir. O sigui, té tot un discurs, té tot un diàleg que ha anat construint-se a través d'això, no? Jo he patit una guerra, per exemple, i sense la voluntat de menysprear aquesta emoció, no?, del dol que té. Però sí que és cert que la seva raó de fer, la seva raó, les seves ulleres, no?, va amb aquest sentiment. Què passa quan comencem a qüestionar les persones que intentem ajudar a treballar tot això, no? D'anar una miqueta més, no tan ressentit, no? Què passa si li traiem aquesta raó de ser? És a dir, què passa si li traiem aquesta frontissa a la porta? La porta cau. Aleshores, d'alguna forma passa el mateix, sento que passaria el mateix, quan se'ns hi qüestiona tots aquests valors construïts que són tòxics per desenvolupar-se àgilment per la vida, se'ls desmunta tota la seva estructura, tot el seu diàleg. Aleshores, crec que ha d'haver voluntat de desmuntar aquesta porta, amb el mateix temps a dir, viu una altra frontissa, que sigui, o un altre tipus de porta, no? Per no dependre d'una frontissa per poder funcionar. Això en el sentit d'aquella gent que sí que s'acomoda, i és aquella gent que va amb el discurs de... És tot. Jo, per exemple, m'he volgut molt amb el moviment feminista, i el discurs que tenen, la seva raó de ser, és
tot el que comporta. I si tu els hi qüestiones això, no tenen raó d'existir. Aleshores, aquí és molt difícil, no? Això respecte a la segona pregunta que has fet. I la primera, la frontera, no? Que el límit on està, que la teva pregunta era més si el record necessari i conquistar-se. Jo crec que ho he pres justament de les persones que han viscut la Guerra Civil, d'escoltar-los, no? Els he entès millor, normalment. Sempre van, no? Si jo he tingut una vida més difícil que la vostra, no? La meva generació ha estat més difícil. Però a mi m'han ensenyat que realment no s'ha d'oblidar, ha d'estar a la memòria, ha d'estar present, s'ha de saber transmetre. Però entre ells, entre els grups que vam treballar, vam fer l'esforç de sí, tenim raó, que estem parlant entre aquí, no podem oblidar, però sí que hem de saber perdonar. No ens oblideu quan, hem de saber perdonar. I viure la nostra vida en l'actualitat, recordant el que hem viscut, però hem de viure, estem en un altre segle. No? No sé si, però és, jo crec que és un procés que depèn molt de cada persona. Agafant la imatge aquesta, hi ha aquella lluita catalana que segurament hem sentit tots, que m'han tret de polleguera. La polleguera, alguns no ho saben, és aquella pedra sobre la qual s'acollava la porta per poder obrir. Això és quan et treuen de polleguera, això, quan parlaves d'això, m'ha vingut la memòria. I un altre fet. Aquest dematí he anat a comprar un llibre, una llibre, i m'han dit, escolti, llegeixi aquest llibre, és un llibre petitó que abans de venir aquí me l'he passat, que és una autobiografia d'una noia que es diu Mercè Sant, que va de petita, va estar a tres camps de concentració a punt de morir, però que no la mataven perquè li feien experiments als metges i la punxaven durant tot el dia. Aquesta dona ha tingut una actitud al llarg de la seva vida en què això ho ha viscut no tant amb ressentiment sinó amb dolor, que és diferent. El dolor forma part de l'assumpció, diguem-ne, que portes dintre perquè t'has estat tractant, doncs, això dolorosament i malament. I és un bon exemple per mi de veure com una cosa tan difícil, més explica moltes més coses quan tenia dret a rebre uns subsidis d'això, els hi van agafar els papers i es van amb uns familiars i ella quedava doncs absolutament a la misèria. Hi ha gent que ha tingut molt difícil. I això no, jo no catalogaria de ressentiment, ho catalogaria només de, diguem-ne, del dolor que representa recordar les males coses que objectivament has passat. Vull dir, no ho psicologitzaria, sinó que diguem-ne més aviat objectiu. De fet, tenim dos mots en català que tots tenen origen llatí, que és el rememorare i el recordare. Clar, una cosa és rememorar i una altra cosa és recordar, però vol dir que torna a passar pel cor. De fet, la memòria humana és molt emocional. S'ha escrit molt sobre intel·ligència emocional, però molt poc sobre la memòria emocional. I vulgues o no, quan un recorda un esdeveniment que va viure sent infant, adolescent o jove, i un esdeveniment en el que va ser ofès o maltractat o vexat o humiliat, doncs això naturalment suscita una emoció encara que allò tingués lloc fa 30 anys, 20 o 15. No? Ara, no necessàriament es tradueix en un ressentiment, no necessàriament. Per tant, rememorar o recordar fins i tot el greuge que vaig patir o l'ofensa a la que vaig ser objecte, no necessàriament condueix al ressentiment. Ara, per l'altra banda, això és bàsic per reconèixer quina és la meva identitat, d'on vinc, quina és la meva biografia. La necessitat de l'oblit, perquè també és bàsic, recordo que hi vingui un poc, crec que a veure, hem de ser capaços d'oblidar, perquè si no la nostra vida no l'aguantaríem amb tanta tensió. Bé, bona tarda. Bueno, primer de tot, agrair als ponents l'assistència, perquè crec que és un autèntic plaer poder compartir aquest espai entre les generacions i poder parlar dels sentiments. Llavors, m'agradaria parlar sobre dos temes principalment.
primer és un enfocament sociològic i el segon punt és un enfocament històric. Actualment, probablement es vivim en una societat del ressentiment, tal com deia Nietzsche, en obres com Així per la Zaratustra o sobre el bé i el mal, així extramoral. Des del cristianisme i des de la religió jueva que va liderar Europa al llarg de l'edat mitjana, es va produir una inversió de valors en què el sofriment, el patiment, l'acumulació de dolor en l'ésser van esdevenir com l'exponent màxim de la realització humana. Per tant, el perdó es va traduir en un enfocament transcendental i no terrenal, no entre els homes, sinó entre Déu i l'home. Per tant, crec que l'acumulació d'aquests valors i la transició històrica van desenvolupar que el segle XX, un segle de guerres, un segle de, com diu l'historiador Eric Hobsbawm, de l'Europa negra, l'Europa d'un segle XX fosc, tèrbola, mai hem elaborat un perdó real a la societat, i més en aquest país, en Espanya i Catalunya, la societat des de la guerra civil, des del franquisme, des de la transició, probablement no hi ha hagut mai un espai de diàleg real, de generacions, de debat, de transparència social i política, per poder elaborar un perdó real. Llavors, per tant, aquí, la primera pregunta dirigida sobretot a l'Alba i al Joan Rigol, com a politòlegs i experimentadors dels fets socials, és quin paper juguen les institucions en la gestió dels sentiments i especialment en el ressentiment, que és el que estem tractant avui. I per altra banda, m'agradaria distanciar respecte a Hegel, que deia que hi havia un materialisme històric, hi havia un gran motor de la història que els homes no podien dominar. Bé, doncs probablement la història la fem i l'experimentem els homes. Per tant, nosaltres tenim el poder de canviar-la, de modificar-la, i per tant, m'agradaria preguntar especialment al Francesco Rampa, com a catedràtic en filosofia, si el ressentiment forma part de la condició humana i si és així, si un procés de racionalització, si un procés de diàleg històric pot portar a la solució d'aquest sentiment. Gràcies. A veure, els sentiments com es juguen des del... Jo no soc politicòleg, no soc igualment polític. A veure, els sentiments com es juguen a la meva manera de veure-ho molt subjectiu. En aquests moments, políticament, els sentiments passen per un sedàs mediàtic. Si tu tens la sort que el teu drama passi a l'Occident i se'n sobre un avió, seran funerals d'estat. Si tu ets un negre que te'n sobres al mig del Mediterrani, serà notícia d'un dia i s'ha acabat. És a dir, que políticament anem jugant amb els sentiments, perdoneu que siguin tan corruptes que ho veig d'aquesta manera. Va així. I aleshores això és una estimulació dels sentiments en el qual el polític mira de no quedar fora de joc. Aquesta és, em sembla a mi, una situació que a més noto que es va incrementant, i que tothom va gesticulant al voltant dels sentiments de la gent. Això no vol dir que tot polític, quan està en un lloc d'aquest, sigui un cínic. No vol dir això, que és l'altra conclusió que trauria. És a dir, a mi m'ha tocat, per exemple, estar al costat de morts, que quan hi havia tots aquests morts que hi havia aquí, i quan anava a saludar la vídua i a fer-li un costat, doncs hi anava amb el cor a la mà. Ara, crec que tot això, després, quan passa per la fase mediàtica, és sensacional. I ara, doncs, prepararem els funerals d'estat, que serà una vinguda de tot de gent de Madrid a la Sagrada Família, i farem tots la cara trista, que ens agafaran per la televisió i semblarà que ja estem gastant això. Perdoneu que sigui una mica ell. Ho expliqui molt malament, però crec que exactament està passant això. Jo, com a politòloga, més que com a politòloga, com a ser humà, perquè estic agafant carinyo a la politologia a mesura que vaig ser més adulta. Comentar que des de l'institució suposo que et refereixes a no només a la institució com a govern, sinó a altres, o sigui, hi ha sociòlegs que defineixen la institució, la família, els centres penitenciaris, l'estructura amb les entitats del tercer sector, tota aquesta estructura, no? Com a joves tenim que canviem això,
que no perdem aquests, o sigui, som una generació, possiblement una miqueta més jove que jo, però almenys he tingut la sort que m'han educat. Era d'una escola on tenia bosc, m'han educat amb valors humans, he rebut aquest carinyo i jo crec que com a politòloga, treballant i vivint en institucions, no ens ha de fer por qüestionar i entrar en valors molt més humans. No? D'alguna forma s'està fent, però que la institució, o sigui, no la podem veure, em costa veure la institució, em perdo quan la difumino, no? Quan la despersonalitzo, la formem la nostra societat i a poc a poc l'hem d'anar canviant, no? I ens hem d'anar atrevint a altres formes de treballar. Sí, no, de cap manera el ressentiment és un tret que pertany estructuralment a la condició humana. De cap manera. L'ésser humà és capaç de pensar i és capaç de sentir. I sent emocions molt distintes en virtut dels contextos, la biografia, les experiències i peripècies personals que ha de viure. I de fet els grans pensadors al llarg de la història ens han fet aquest ventall multicolor d'emocions, entre les quals hi ha la indignació, o la ràbia, o la gelosia, o l'enveja, o la tristesa, o la desesperació, i naturalment també el ressentiment. Però en cap manera el ressentiment forma part estructural de la condició humana. Ara no hi ha dubte que pot sentir això el ser humà, fins a tal punt que em deia molt bé de que podia ser el ressentiment un estat que flueix, o pot ser ja un element que identifica un ésser humà. Per això és distint dir aquest senyor està ressentit, que és un ressentit. L'Església identifica una ontològicament aquella persona i ha quedat molt enquistat en el seu ésser. Té un problema major. Està ressentit, però en Daniel Joan anem a intentar fer farina plana, que és una altra expressió que ha passat a l'oblit, no? I anem a mirar de distingir l'acte de la persona i a reconstruir el vincle. Ara, si és un ressentit, la dificultat de purificació i de neteja és molt superior, però de cap manera el ressentiment forma part estructural de la persona humana. La capacitat de sentir sí, i la capacitat de pensar també. Una pregunta més que ja estava demanada, perquè ja estem sobre el temps. Sí. I ja està, bona tarda. Bona tarda, felicitats per l'exposició que heu fet. I cada cop aprenem una mica més. Perquè, per fer el ressentiment, jo crec que parteix d'una base de que la gent que té un problema, que li ha tocat viure un problema a la vida, moltes vegades per sortir-se és com un ressentiment. I m'ha tocat això per culpa d'això, d'allò i d'allò. És molt necessari, i cada cop més, el que passa és que potser no es practica prou, jo crec que és inclús a través de l'ensenyança, des de debats, partit, doncs, fer reflotar, diguéssim, aquest ressentiment, perquè els menuts no el tinguin amb els grans, i de pas ho puguin doncs, ensenyar una mica amb els grans, que tampoc n'hi ha res de ressentiment. Els intercanvis intergeneracionals són molt importants, però després també vivim una societat carregada de problemes. Jo faig voluntariat en un centre penitenciari de joves de la Roca del Vallès. Són joves entre 16 i 23 anys. Clar, nosaltres intentem, el nostre fet, que fem un grup de persones jubilades, que intentem, doncs, a través de la informàtica, doncs, intentar portar-los una mica en el camí social, doncs, de la integració i de que hem sigut una gent doncs, que hem sortit d'una guerra civil, que hem aixecat un país, que hem treballat, que hem portat una família i que arribem a la jubilació i que el del nostre temps lliure el dediquem a unes persones que per ells són una mica l'escòria de la societat. No? Molt bé, hasta aquí, molt bé. El que després, quan veus el que es fa i ens fan al centre penitenciari, són coses que crec que s'haurien de treballar molt des de les administracions, perquè és una cosa matemàtica i no és la reinserció. I és clar, aquest nano, si surt, probablement torni a reincidir, i, o si no, no sé, poder, com que va tenir una relliscada i ja ho ha purgat, poder dir, no, jo crec que
haig de fer com aquells avis que venien allà doncs, ensenyant-se la informàtica, perquè algú ens ho va dir, millor que no sigui una angústia com nosaltres. No? Doncs, però jo crec que això no es té que treballar molt també de les escoles, perquè la gent no confongui. Persones que tenen una desgràcia, que tenen qualsevol situació familiar, una persona amb discapacitat que els inici, doncs aquelles persones, moltes d'aquestes persones, també estic una mica en aquest món, i conec pares doncs, que la culpa de que tinguin un fill amb discapacitat és de tota la societat, entre cometes menys d'ells, no poc és que sigui culpa d'ells, però que ells han de treballar perquè el fill igual o més que els altres. Però no, el que té que treballar és l'administració, si té que pagar, si té que fer, si té que no, i és culpa de tota la societat menys del que això són ressentiments que els hi han, jo crec que els hi han caigut, és aquesta pedra que han trobat i que doncs, no se'n sap sortir. És molt difícil, però jo crec que la gent intel·ligent crec que hem de ser capaços doncs, de vèncer aquestes situacions, doncs, dedicant-nos una mica més als altres, intentar fer la societat una mica millor i sortir una mica d'aquests individualismes que s'ha dit i crec que podríem fer-hi molt, compartir doncs, els bons moments i la vida també és una mica. Gràcies. Deixa'm de dir una cosa molt senzilla perquè ara sí que ja estem fora. I jo sóc creient de tant en tant que és un pare nostre i em va molt bé contra el ressentiment perdoneu les nostres culpes així com nosaltres perdonem els nostres dubtes. Si cada hora de dia doncs, perdono els dubtes que tinc, això em va la mà de bé. Ho dic perquè és una cosa molt senzilla però que funciona.